Benet era un artista, era una persona molt sensible, però diguem, la manera que tenia de fer les coses era, diríem, molt primària, molt primitiva. I ell, la seva mancança de formació acadèmica la suplia amb una gran capacitat de creació artística. Tenia genialitats, intuïcions, que el feien un geni, en aquest sentit, no? En molts aspectes, i com a geni a vegades era radical. El record amb uns ulls potents, visionaris, clars, irradiava una visió del món, un interès pel món, pels altres. Jo el definiria com un gran tècnic, com un gran ceramista, perquè, amb una paraula, és una ceràmica que parla per si sola, la veus i t'agrada. Un record de quan va néixer, el dia no el record, ara que el dia que havia de néixer, ens engegaren de la casa i me'l van venir a cercar, no sé a quina hora de la nit, que tenien un ninet. Son pare era un pagès que tenia bastantes terres i era l'únic fill que tenia i li tocava ser pagès. Menjar les gallines, menjar els animals, i ajudar a mon pare, i ajudar a ma mare, coses així. Era casó, era una persona molt de casa. Sempre que podia ajudaven els altres, fossin grans, fossin petits. Se posava a dins el molt el que fos. Que jugava molt plegat, perquè només jo duia 2 anys. Esbelta, era guapo, amb els ulls cels, sempre d'una barba molt llarga i un cabell. La seva presència ja de qualque manera ajudava a aquesta fascinació. Era molt curra i molt guapo, i el se mirava molta de gent. Llavors les germanes se van casar i quedaren altres, ell va fer servici. En Benet no li va anar bé per lo que fos i va voler ser capellà, en principi. Ell va entrar de major, jo era molt més jove, i vivien com a el que s'ha dit seminari major i seminari menor. Jo vaig conèixer en Benet un moment molt delicat de la meva vida i de la seva, perquè jo venia de Venezuela, parlava molt malament la nostra llengua, i ell sortia del seminari. Jo crec que la seva estada al seminari el va influir tots els aspectes de la seva vida. Va anar descobrint com a valor la simplicitat. Inclús en les eines que empleava per fer feina eren el més senzill, un bocí de canya rompuda, un bastó. Són unes eines super senzilles i molt humils. Ell era molt auster per naturalesa i s'arreglava en el que fos. Quan hi ha una persona que vol crear, ha de cercar unes eines, ha de cercar uns materials, ha de cercar una forma de fer formes. Va començar a cercar la manera que millor podria expressar artísticament i, lògicament, va començar amb la pintura. Pintava, escrivia poesia, qualsevol cosa que li servís per treure la seva sensibilitat, qualsevol cosa li servia. Amb maneres de s'entenyir, amb unes eines rudimentaris. Llavors es va passar a la usina, que empleava bocins dels arcs de les botes de vi, també espigues. Ell va començar fent escultura. Amb una escàrpera i un martell, i no tenia més eines més que aquestes. Me va ensenyar moltes coses, me va ensenyar quasi tot el que sé d'escultura ell. Se va intentar en la decoració i en el disseny. Va conèixer un xatarrer que comprava premses de fer vi, els destruïa i aprofitava només les espigues. I de fet, la seva primera exposició que va fer artística va ser a Santa Maria. Tot d'escultures fetes damunt espigues de premsa. De no va fer escultura mai,
Pot ser un dels millors escultors que hi havia a Mallorca, en molt poc temps. Aquesta necessitat de conèixer tècniques noves, artístiques, i demostrar que amb aquelles tècniques ell podia crear, ell podia dir coses noves, ell podia fer imatges mai vistes. Ell era una persona molt culta i havia estudiat. Bueno, ell li agradava molt escriure també. Ell era un enamorat de les llengües mortes i va escriure molt en llatí. I me donava classes de llatí. El que primer que em ve a la memòria és que, per exemple, em va ensenyar a jugar a escaig, a ajedrez. Gent de la seva edat hi havia molt poca gent amb estudis i la cultura que ell tenia. O inclús ensenyar-me a emplear les seves eines i intentar fer un poc de funk o algunes coses. Una idea que tinc d'ell és que era un home molt curiós, que era un home que estava obert a noves experiències. Després la seva dona, la Margalida, li va fer provar el funk. I ell, com si menys valorés un poc el funk, no? La ceràmica l'havia trobada senzilla, sense que deia poc. Fins que un dia el va provar i ja m'apareix que no el va deixar. I se va dedicar plenament a la ceràmica, que és el que més popularment se'l coneix com a ceramista. A mi me van regalar un ocell de franc i se'n va dur i va ser la llavor dels milers d'ocells que en Benet va fer i va repartir per tot Mallorca, no? Molta gent té escultures que regalada per en Benet. Me'n veia peces i deia, això m'agrada, ell era generós i me'n va regalar un parell, no? Li demanassis el que li demanassis, sempre mai va tenir un no, sempre tenia un sí, sempre te donava i si no ho podia t'ho cercava. Jo crec que era un home que posava molta passió a la feina. Llavors, amb aquests resultats que va tenir tan bons, varen fer la Fira del Fang. Aquí a Santa Maria mos varen dir hi ha un home així, un jove, que no ho fa malament, i veig, varen aprofitar tot el panerí i va ser en Benet Mas. Varen conèixer que a pintura li interessava aprendre d'aquestes coses i va venir ja amb unes idees dretes. No volia estorn, ell no considerava que estorn era una eina massa moderna. És que no és necessari molt d'instruments, sinó ganes de fer feina, ganes de voler manipular i de ganes de fer-ho, perquè no és una cosa complicada el fang. Tenia les portes del seu taller i de casa seva obertes a tothom. I mos va fer, un dels molts dies que hi anàrem, una demostració de com fer la ceràmica. S'empleava, lògicament, la mateixa tècnica que s'empleava, que era el cordonet de fang. Pessetes se'ls anava allargant i en sordis apretava fort. Que deixava l'empremta dels dits com a decoració, que hi posava una nansa de corda, bé, unes peces atàviques totalment. Estava obsessionat per dir, he d'arribar a fer ceràmica com els primitius moradors de les coves a Mallorca feien ceràmica. I ell considerava que el fang, el millor que teníem era aquí, el de Porto, que era un fang d'extracció natural. Ell, aquest fang industrial que es venia empaquetat, no li agradava. Que volia aconseguir fer unes peces negres, i això ve a ser una cosa oxidat, de fum o del que sigui. I va anar provant, va anar fent, va anar canviant, va anar mirant. I me va preguntar per veure quines terres més adaptades o més adequades eren per poder fer aquestes peces. I ell ho va fer, sempre ens ajuda d'en Isidro de Porto. Se varen fer molt bons amics, era una molt bona persona. Dic, home, això es fan d'olla, si el fas un poc cuit, torna moreno. Per ell era la suma perfecció, a vegades sortien enllapades vermelles, però per ell, quan una peça estava ben feta, era totalment negra.
molt més atractives, perquè ja no eren negre de pintura ni d'esprai ni de tot això. I l'escovia en aquest fons, però llavors a ell li va interessar fer-ne una que seva. És que ell quan començava una cosa ell ho havia de fer tot, havia de començar i havia d'acabar. I no li pareixia bé que qualcú vingués a organitzar i a muntar el forn. El forn era diferent perquè Quadrat té l'avantatge que té més apoyos per subjectar el material. I jo feia una reducció a dins d'un forn que no era molt gran, posava peces i palla. Quan havia de coure les peces, ell deia que era la festa final de la feina que havia fet de ceràmica. En ple estiu, que fa una calor terrible i inclús posava jo en marxa que feia un fumer i una calor increïble. Li apassionava el foc. Eren pràcticament 24 hores, 22-24 hores. No acabava fins que no estava tot fet. Ell no dormia, si importava no dormia. I ell se regia molt també per els colors del fum i ell sabia quines temperatures tenia. Que per ell era una cosa molt estressant, quedava totalment esgotat després de 20 i pico d'hores de coure, i en la tensió i en l'estrès que li provocava anar controlant la temperatura i el foc. Sí, era un home extremadament faner, amb això de ser un pagès també. Sí, ell era un apassionat, ell quan començava una cosa ho deixava tot, o sigui, fins que allò ho havia acabat no ho deixava. Mos va dir immediatament que ell havia arribat aquí on volia en ceràmica. A la seva vida tot eren senyals, de qualque manera, no? Ell el havia trobat a base d'evolució i de pensar i de veure i de... Contava, feia una mica d'això, una mica d'aspecte, però perquè li agradava. Jo sé que en un moment donat a Benet descobreix l'ocarina. I en Novecento hi ha unes imatges que surten unes ocarines i després també dins la música de la pel·lícula hi ha música feta amb ocarines. Ell va començar, crec, cap a l'any 1977. I arrel d'això ens vam enterar que a Santa Maria hi havia en Benet Mas, que era ceramista, i vam anar a veure-lo per veure si ell ens ajudava a reproduir les ocarines. Me va ensenyar a fer les ocarines, que ho fèiem a mitges, jo feia la primera part, desmoldre-les i retallar i deixar-la polida per ell passar a l'altra fase de foradar-la i afinar-la. Aquella peça de fang, amb una forma tan rara, tan especial, tragués notes ben acordes, a més, i molt bé. No li interessava fer ocarines just formals, sinó que fossin a la vegada útils com a instruments, no? Jo no coneixia per res aquest instrument, i vaig veure que n'hi havia de molt grosses, anaven tornant més petites, no crec que n'hi havia 12, 13, 14 aquestes. De fet, jo crec que en tenc 3 o 4 seves de diferents tamanys i sonen molt bé totes. Va fer diverses exposicions de ceràmica, algunes d'elles patrocinades per el govern balear, pel Consell de Mallorca. Eren peces úniques, no feien mai el mateix i tal, però jo crec que la repetició de la ceràmica el va cremar bastant. Sí, ell bàsicament vivia de botigues, de vendre botigues. Ell ja estava molt cremat amb la feina, no perquè no estimés l'ocarina, sinó de fer el gorrigonet, que és petit, li va ocasionar un dolor en el tendó del braç dret i a l'ombro, i li feia molt de mal i ja no podia continuar. Era un home molt hipersensible, era un home que jo crec que vivia molt intensament, que a vegades era molt... Jo crec que a la darrera època era un ésser molt solitari. I aquí va ser el problema d'en Benet, un problema però que al mateix temps va formar una personalitat molt interessant i el gran artista que era. Estava per dalt i baixos, no? La seva vida era igual. Era un moment d'una gran intensitat, que apenas no dormia, només estava pensant en fer una cosa o l'altra, fins que després queda en una espècie de depressió. I degué tenir un moment d'aquests en què
tots els camins se tanquen i que te sents absolutament dins l'entotsolament, dins la solitud absoluta, dins la negror, i aquesta negror te fa agafar aquest camí. Mon pare va morir que jo tenia 7 anys, el meu germà major en Marc en tenia 12, i sí, bueno, vàrem néixer aquí, a Sant Montserrat, on ell treballava. Sí, jo encara l'enyoro. Un home que arriba en aquest tope, en aquest límit, és que se pensa, està convençut que ha trobat cosa, i estem li ha dat raó, perquè estem d'acord que ha estat un home únic a dins de la ceràmica. He conegut molt de directors de cine, el més important pot ser d'Europa, sobretot els italians, cantants famosos, grans artistes, però jo m'han impressionat 2 grans artistes en la meva vida. Un és en Federico Fellini i l'altre gran artista que ja he conegut és en Benet Mas. I un artista que crec que no ha estat reconegut prou, perquè només s'han mirat trossos de la seva vida, i jo crec que la seva vida s'hauria de mirar com a dins del seu conjunt, com la seva vida i la seva obra conjuntament. I el nom seu va arribar a ser famós, i en Benet encara és aquí.